El civisme i la convivència són aspectes que preocupen molt els veïns i veïnes de Viladecans. Per exemple, un dels serveis més estimats són les agents cíviques que conviuen amb nosaltres al carrer. Per això, en aquest ple hem aprovat el Pla de Convivència Nou, que el que fa és optimitzar els recursos, millorar tots els serveis i, sobretot, incloure de manera molt contundent la participació ciutadana, perquè tots ja sabem que el civisme i la convivència l'hem de fer entre tots i totes. Estem molt negativament sorpresos pel fet que no han volgut donar suport a la nostra proposta de fer un ple monogràfic que giri a l'entorn de decidir mesures que millorin la vida de les dones de Viladecans. On sí hem pogut arribar a un acord ha sigut a la nostra moció per millorar la convivència amb la fauna urbana. Creiem que aquest text comporta un canvi de paradigma, reflexionar sobre tot allò que té a veure amb els animals que conviuen amb nosaltres a la ciutat, com per exemple el disseny d'un carnet de tinença responsable d'animals. Per últim, desitjar-vos unes bones vacances. En este último pleno, antes de las vacaciones, le hemos recordado al gobierno del PSC que hay un serio problema de incivismo en algunos barrios de Viladecans. No hemos querido aprobar su plan de convivencia hasta ver en qué medida se concreta, porque no solo con buenas intenciones se resuelve el problema. Y algo que no ayuda a resolver los problemas de convivencia es que el servicio de policía local no funciona bien. No tenemos agentes suficientes y no hay forma de cubrir los servicios que requiere una ciudad como Viladecans. Seguiremos insistiendo porque es un problema que arrastramos desde hace años y que sigue sin resolverse. Finalmente, quiero aprovechar para desear unas felices vacaciones a todos los viladecanenses. En el pleno de hoy, Podemos Viladecans ha presentado una declaración institucional para que el municipio se sume al proyecto BioPet en contra de las violencias machistas. Las políticas de igualdad deben realizarse durante todo el año y por eso hemos propuesto una mesa formada por mujeres y hemos solicitado al pleno que las conclusiones de esta mesa sean aprobadas. Nuestro compromiso es firme con las políticas de igualdad destinada a garantizar la seguridad, independencia y libertad de las mujeres y no descansaremos hasta hacerlas realidad. Al ple del mes de juliol, el grup municipal de Viladecans en Comú hem presentat una moció que finalment ha estat una declaració institucional, ja que ha tingut el suport de tots els grups municipals, per demanar el restabliment de l'activitat sanitària a tots els centres d'atenció primària de Catalunya. Vull aprofitar aquest moment també per desitjar-li a tota la ciutadania que tingui un bon estiu i els emplaço en que ens trobem una altra vegada al mes de setembre. Bones vacances!